Hola, jo sóc en Dani. La meva feina és patir accidents. Però tranquils, si jo tinc un accident i se'm trenca un braç, n'agafo un altre. Una cama en tinc més. Al cap n'hi ha per triar. Un d'aquests petits es trenca. N'hi ha més. Però i tu? Què passa quan tu tens un accident? Sigues prudent. Tu no tens recanvi. Saps en què ens diferenciem tu i jo quan tenim un accident? En res. Tots dos podem acabar en una caixa. No corris. Sigues prudent. Tu no tens recanvi. Si veus, no condueixis. La remor del blat. Tornar a jugar. Descobrir junts el sabor. Banyar-se a mitjanit. Cada moment és una raó per viure. Sisplau, corda't el cinturó i posa't el casc. T'espero. T'esperem. I jo. I ella. T'estan esperant. T'espero. I jo? I jo... Jo també t'espero. T'estic esperant. T'esperem. T'espero. I jo també. T'estem esperant. I jo. T'esperem. I jo. T'espero. T'espero. O sigui que, sisplau, no corris. Generalitat de Catalunya. Què fas? Mira, aquesta és la mama. Aquest el papa. Aquesta ets tu i el tete. I ara què fem? Ara anem en cotxe. Sí? Brum, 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 brum. A veure, qui no veu demà? D'acord, demà em toca. Molt bé. Evita riscos innecessaris. Escull cada nit un conductor que no begui. Fes-ho per tu, fes-ho per mi. No tens barres de protecció lateral. No tens estructura indeformable. No tens sistema d'absorció d'impactes. No tens carrosseria d'alta resistència. A l'asfalt, tu ets el més feble. No corris. A més velocitat, més risc. A més velocitat, pitjors conseqüències. Generalitat de Catalunya. Hola, carinyo, per fi he sortit. Arribo d'aquí a 5 minuts. Espera'm, T'estimo. Hola, carinyo, per fi he sortit. Arribo d'aquí a 5 minuts. Espera'm, T'estimo.
Hola, carinyo, per fi he sortit. Arribo d'aquí a 5 minuts. Espera'm, T'estimo. Això és l'única cosa que li ha quedat de la Clara. Al carrer i a la carretera. No corris el risc de perdre-ho tot. Generalitat de Catalunya. Primer clac i després rum! Generalitat de Catalunya. Papa, a mi qui em portarà al col·le? Jo. I per què no m'hi porta la mama? Perquè no hi és. I demà m'hi portarà la mama? No, ho portaré jo. I demà passat vull que m'hi porti la mama. El divendres m'hi portarà la mama, no? Hi ha alguna cosa pitjor que perdre un ésser estimat en un accident de trànsit. Papa, per què plores? Ser-ne el culpable. Alcohol, drogues, el pitjor viatge. Govern de Catalunya. Mai he plorat. Però ara no puc deixar de fer-ho. No puc deixar de preguntar-me per què. Ella em deia que no volia pujar al cotxe perquè anava col·locat. I jo li deia, jo controlo, tia, jo controlo. Jo controlo. Hi ha alguna cosa pitjor que perdre un ésser estimat en un accident de trànsit. Ser-ne el culpable. Alcohol, drogues, el pitjor viatge. Govern de Catalunya. Mira tu, amb l'accés de velocitat s'estan passant. A part, que tots sabem on són els radars. Jo faig com tothom, quan veig que s'acosta un radar, afluixo una mica i quan ja ha passat hi fots canya un altre cop. Però què es pensen aquests que volen controlar-nos? Controlar-me a mi? Francament, tinc un bon cotxe, sóc un bon conductor, si fot una mica de canya no crec que passi res. 143 morts a les carreteres catalanes des del gener. La velocitat mata. La inconsciència, també. Govern de Catalunya. Tu veus una recta allà que potser té 2 o 3 quilòmetres i si a més en aquell moment no hi ha ningú, home, va, és que et sents un babau. Anar a 120. M'entens? Vull dir, tu saps que jo soc prudent. Sí, vaja, vull dir, fins ara no he tingut mai cap accident i mira que fa anys que condueixo. 120, per favor. 143 morts a les carreteres catalanes des del gener. La velocitat mata. La inconsciència, també. Govern de Catalunya. Si hi ha traumatisme cranioencefàlic, podria comportar danys al còrtex. En cas de col·lisió entre cotxe i moto sent culpable, el primer, s'aplicarien les indemnitzacions que estableix la llei. Calculo uns 12 minuts per moure el bastidor i netejar la graveta de la carretera. El de Pi és el més sol·licitat, però també tenim el model Royal. Conduir una gran moto requereix experiència. Si no li poses tu, li posaran altres. La teva seguretat, el nostre compromís. En 4 segons. Consultes el GPS. En 3 segons. Busques unes ulleres de sol. En 2 segons. Respons al mòbil. En 1 segon. Pots tenir un accident. Quan condueixis, mira la carretera. Generalitat de Catalunya. Per la seguretat, som-hi.
gràcies als petits gestos de tothom, hem aconseguit reduir un 53,8% els accidents amb víctimes mortals a les carreteres catalanes. La revolució dels petits gestos ha començat. Generalitat de Catalunya. Som-hi. Obre seu i tanca, hola a tots i cantes, jo ja em sé acordar, a mi no m'heu d'explicar. Clac i rum, clac i rum, rius, menges i beus, posa bé els peus, tot això anirà millor amb el clac de cinturó. Clac i rum, clac i rum. El cotxe, primer clac i després rum. Generalitat de Catalunya, per la seguretat som-hi.